s'hora baixa. Bon dia, doncs presenta'ns el celler com a romà. Bé, nosaltres és un celler que estem situats al Penedès, a la zona de l'Ordal. És una zona amb petites parcel·les, molt calcàries. Llavors dona una característica típica als nostres vins. I en aquest cas, aquí a la guia presentem els xarelos. Tenim dos xarelos, un xarelo jove i un xarelo amb criança, amb barrica i lies. En aquest cas, el més ben puntuat és un xarelo com a romà, xarelo macerat. És el nostre vi més emblemàtic de la finca. Molt bé, i què ens podries dir? Què expressa aquest vi? Què expressa aquest vi en boca? Què en podries dir? Bueno, la idea principal d'aquest vi és buscar una mica l'expressió del nostre terreny, del nostre terroir, que diuen els francesos, no? Buscant aquest punt més del fonoll, els anisats del xarelo, però combinat amb aquesta petita criança amb les lies, les mares, que dona molta més untuositat, més greix aquest vi, i serveix per maridar amb molts plats, fins i tot amb unes carns blanques podria servir perfectament. Molt bé, doncs això és tot. Moltes gràcies i molta sort. Ses òrbites en sincronia i els ovnis a pinya